ambaixada assassina. Hem oït moltes històries que narren, segles abans, les bregues inquisitòries entre moros i cristians. I si hem de fer un balanç respecte a les tals memòries, trobarem que moltes glòries banyades en sang guerrera són pures estrafalòries produïdes per burrera, conveniències transitòries o falta de cervellera. Amargar-vos no volguera parlant-vos de reconquestes. Soc conscient que estem en festes i que ens hem de divertir. Més no vull deixar de dir abans de perdre la veu que fa un temps vaig deduir, i això em va costar lo meu, la conseqüència tan greu del violent procedir i que sol repercutir en la bona gent que creu als que solen presumir de ser enviats de Déu. En nom de la Santa Creu va vindre la Inquisició, creuades per tot arreu, misèria i persecució. Per gust a la variació recordarem de passar els del bando musulmà, que buscant la salvació morien en nom d'Allah sense dret a cap pensió. I recordem, per què no, els conflictes colonials, les guerres de secessió, els alçaments nacionals o les 2 guerres mundials que ha patit la població. I em dóna la sensació que en totes les guerres ixen els mediocres que segueixen al rei de la batalleta. Alguns tan sols persegueixen alguna cosa concreta i n'hi ha molts que no serveixen ni patacos d'escopeta. Cavallers, el temps apreta i hem de fer una ambaixada. Pensada, escrita i narrada amb molta imaginació. La susdita narració és totalment inventada. Almenys així ho penso jo. Més per pura precaució, advertisco escarmentat que si en un moment donat de la nostra actuació es vislumbra alguna acció que pareix de veritat, és pura casualitat. No porta doble intenció. Conta la història en qüestió que en temps de mar i castanya, en algun racó d'Espanya, hi havia una població entre el mar i la muntanya. Tan selecta ubicació marcava un punt cardinal, de Mostalla fins Cabal, de les aigües fins Favara i d'allí fins la Marjal, sense perdre mai la cara a les faldes del Xical i al Calvari artificial, on la terra era més cara segons el pla general. El selecte personal, aleshores resident, era gallardo i valent, tal com conten els testics. Quasi tots eren amics, la major part bona gent. Menys algun impertinent que s'inventava enemics per encrespar l'ambient, fomentant els embolics. Hi havia pobres i rics, simpàtics i malcarats, guapos, lletjos i templats i d'altres modalitats que amb llenguatge viperí formaven, al cap i al fi, per tamany i quantitats, les distintes varietats del llinatge pegolí. Aleshores, per allí, a l'esrac el sarraí, qual moruno pinturer cantava al mig del carrer, borratxo de beure vi. Lluitava contra el veí, contra el rei Jaume I o contra en Pere III, o jo què sé, contra qui. Doncs segons m'han dit a mi, quan al pacte d'Alcalà pillaren a Benialí un gran pet, com un aixà. Hi havia un rei valencià i una reina catalana, un conseller castellà i una estrangera sultana. Tal sultana era germana d'un ben plantat estudiant, que s'aspirava a galant per una dolça cristiana de família intolerant. El mentat jove estudiant de rang universitari era un il·lustre becari mahomista i discrepant.
aspirant a funcionari i amb un futur prou brillant. Es divertia cantant el compàs d'aquella tuna i al crit de «Tots a la una» rondava eixa cristianeta que agraïa satisfeta tan generosa fortuna. Per les nits, a plena lluna, la tal cristiana coqueta, portant per nom Pepiqueta i amb un parent al consell, rodejava en forma inquieta les finestres del castell. ¡Qué frescura, madre cura! ¡Y pasa la regadora! ¡Papa, brinca, brinca! Hem vingut fins a este poble a festejar, ordejant per les revoltes de racons. Hem passat des del boscat de la marcial per cantar-li a la cristiana unes cançons. Els amics de la cristiana em miren mal perquè diuen que som de l'oposició. Ai, rebel, no volen obrir el castell, ara volen com collons li cante jo. Hem arribat fins a Pego, per les sendes travesseres, amb les pates molt fangoses i plenes de sangoneres, i les cintes de la capa, totes plenes de semís, i les espardelles blanques, les canelles i les anques, empastrades de tarquim. Cristiana ix al castell, trau el cap per la muralla, que vull donar-te un ramell i un grapat de burumballa. Vull regalar-te un bancal que no té senil ni puros, si em vens un tros de marcial per 45.000 duros. Jaquis líos et més contrellat, per vengances i agravios, tot el poble està rebolicat. Espantat-hi, centurios, i a València s'han escaronat. 4 dies que tenim que viure, ja que volen que mal ho hem muntat. Auxilis, socorros! A mi, la Guàrdia Reial, s'han ficat en la marjal. Tombeu-los un bac de morros, dins l'àuia del manantial, de la font dels 4 xorros. Catetos, seporros, que l'assumpte es posa mal. Crida presto al general i dis-li que eixos bastorros s'estan fent l'animal. Mentrestant, just tires morros i l'aigua d'aquest poal.